de Futbol Vilafranca, Lliga Segona Regional Castelló 2020-2021. Diumenge 16 de maig. El Club de Futbol Vilafranca no juga. Lliga Aleví, primer any C. Dissabte 15 de maig a les 12:45 al camp del Gaetà Huguet, Les Palmes A, Club de Futbol Vilafranca. Club Frontenis Vilafranca. Lliga Divisió d'Honor de Castelló 2020-2021. Dissabte 15 de maig a les 16 hores al frontó de Vilafranca, Vilafranca A, Vila-real. Lliga Segona Divisió de Castelló 2020-2021. Dissabte 15 de maig a les 16 hores al frontó de Castelló, el Castelló D, Vilafranca B. Creu Roja de Vilafranca. Curs de primers auxilis amb possibilitat d'enllaç com a socorrisme aquàtic. Per al mes de juny, les persones interessades contactar amb l'assemblea o cridar al 964 44 11 33 en horari de 18 a 19 hores fins el 17 de maig. Comencem el programa d'aquesta setmana amb la sessió plenària del mes de maig. Coneixerem com queden les restriccions després de la caiguda de l'estat d'alarma. Parlarem dels nous cursos de formació que oferta la Mancomunitat i del projecte Avant, del qual Vilafranca en forma part. Acabarem amb els esports. Comencem! Hoy en día, belleza y salud van de la mano. Centro de Depilación Láser y Nutrición Mari Redón y Raquel Pedro. Depilación láser de diodo. Para ella, para él. Ultra rápido, sin dolor. También en verano. Resultados visibles en menos sesiones. Servicio de nutrición. Dietas personalizadas, según patologías. Sin productos añadidos. Reeducación alimentaria. Adaptadas a cualquier perfil. Estamos en Vilafranca, en la avenida Castellón, número 9. Infórmate y pide cita. Cuídate sin moverte de casa. A Vilafranca mantenim la distància. Ens llavem les mans. Portem la mascareta. I la tirem sempre al fem. Cuida't. Cuida dels teus i cuida del teu entorn. És un missatge de l'Ajuntament de Vilafranca. Hola, benvinguts i benvingudes a un nou programa de televisió de Vilafranca. Iniciem la sessió d'aquesta setmana fent un resum del que va donar de si la sessió plenària ordinària del mes de maig. El passat dilluns tenia lloc, encara de forma telemàtica, la sessió plenària ordinària del consistori corresponent al mes de maig. Entre els punts a debatre destacava l'aprovació d'una modificació de crèdit per a despeses procedents dels plans d'ocupació. També es van donar compte de la publicació de les bases per a la contractació dels serveis de piscina i gimnàs, un procés que es durà a terme mitjançant expedient obert i que està a l'espera de la presentació de les diferents candidatures. Aquest procediment es publicarà d'urgència per gaudir del servei el més aviat possible. Bé, en el plenari ordinari del mes de maig portàvem l'aprovació d'un expedient de modificació
de crèdit, en la modalitat de suplement de crèdit, del qual teníem que aprovar aquest expedient per a que teníem financiats amb càrrega romanent de tesoreria alguns gastos afectats i que eren sobre els plans d'empleo que són com l'Emerger, l'Empuju, l'Encuju i l'Encorp, i bé, una vegada s'aprova aquest expedient ja es procedirà a aquesta modificació. Després tenim un altre punt que era sobre la contractació de l'expedient de la contractació de la concessió del servei municipal de la piscina coberta, descoberta i el gimnàs. Bé, teníem que aprovar aquest expedient per mig d'un procediment obert. S'han redactat els dos plecs, el tècnic i l'administratiu, i bé, ara es publicarà d'urgència per a que el més pront possible puguem tornar a donar el servei de la piscina i del gimnàs. Per una altra banda, s'ha previst l'aprovació d'un segon pla d'igualtat. Es va donar compte del període mig de pagament del primer trimestre, que ha estat de 56 dies. També vam aprovar el compromís d'elaborar un segon pla d'igualtat, en el qual la regidora Rebeca ho va explicar. Ara, a final d'aquest any, ens caduca el pla que teníem, que va fer l'anterior agent d'igualtat, i ara han fet una altra proposta per a realitzar un segon pla d'igualtat en l'Ajuntament, en el que comptarem amb els diferents agents socials, en els grups de l'oposició i des de l'Ajuntament per a que Erika, que és l'agent d'igualtat, realitzi aquest pla i ens el pugui explicar i puguem dur-lo a terme per al 22-25. Després es va donar compte de l'informe del resum del control intern, com es fa cada any, segons l'òrgan interventor que elabora aquest informe. També es va donar compte del període mig de pagament, que aquest trimestre ha sigut de 57 en 97 dies, perquè teníem unes factures retrasades que eren prou elevades pel tema que vam tindre de la problemàtica de l'aigua, i ha sigut de 55 en 97 dies. Per últim, l'alcaldessa va presentar l'informe d'alcaldia corresponent al mes d'abril i va fer balanç dels contagis del coronavirus durant els darrers 3 mesos. I per a finalitzar vam donar compte de l'informe d'alcaldia, en el qual vam explicar totes les coses que s'han fet durant el mes d'abril, com pot ser el Fòrum Labora, com pot ser donar les distincions del CICTET, diverses reunions que vam tindre també amb la Conselleria pel tema de l'acceptació de la recepció de l'obra del Pou de les Llargueres, també del que s'està treballant amb la seu dels ports, conjuntament el poble de Vilafranca i Morella, per a elaborar el pressupost i concretar les activitats per al proper any. També les màquines del Consorci van estar en Vilafranca i van realitzar diferents treballs de reparació de diferents pistes del municipi, com són la pujada del Picayo, la pista de l'Estrella, l'accés als pous de la Parreta, l'entorn que dona en el municipi, que és la part del cementeri i l'altra de les Artigues i les Granges, i també la connexió de Benassal fins a la ratlla al terme i el Bovalar a Estàs Mollats. També vam comentar una reunió que vam tindre amb el secretari autonòmic de Turisme per el tema de la futura ampliació de Medwind Energy, perquè els havien demanat un informe, i bé, els 4 pobles que estaven, que eren Ares, Castellfolch, Portell i nosaltres, vam dir que per a nosaltres l'impacte que pot provocar ara és un impacte mínim i que nosaltres estem totalment d'acord en les energies renovables i que per supost dona molts llocs de treball a la comarca, i en cap moment voldríem que se posara cap al·legació en aquest aspecte. Després, les reunions que s'han tingut amb la Comissió de Festes per a la possibilitat de fer les festes, també les actuacions que podem fer en el conveni de residus de la Diputació, que són uns diners que ens donen per a la rehabilitació de zones verdes i per a educació ambiental. Després vam dir que s'ha creat una comissió amb la parròquia i l'Ajuntament per a futures actuacions en edificis que tenim concedits, per a poder un poquet entre les dues parts
donar-li més ús i si se té que fer alguna actuació, ficar-la els dos en valor i dur-la a terme. I també, per últim, vam explicar el trasllat de l'om del Llosar a l'Arboretum, que ja havíem explicat en algun moment. I també dir que això, que se continuava treballant conjuntament amb els coordinadors del centre de salut per a tot el tema de la pandèmia, veure com estan els casos. Nosaltres ja portem en Vilafranca 3 mesos sense cap cas positiu i dir també que hem sigut elegits en la comarca Vilafranca, Forcall i Morella per a ser punt de vacunació i que en quan puguen arribar, tot el món esperem que arriben el més pront possible les vacunes, s'iniciarà aquest treball de vacunació massiva. Per conèixer tots els detalls, els emplacem a l'emissió íntegra al final de l'emissió. La matinada del dissabte al diumenge posaven punt i final a 6 mesos d'estat d'alarma que a Vilafranca s'ha patit més que en altres punts pels forts lligaments socials i laborals entre les poblacions veïnes d'Aragó. A continuació, els posem al dia de com han quedat les restriccions. La matinada del dissabte 8 al diumenge 9 de març va finalitzar l'estat d'alarma. Després de molts mesos va caure el confinament perimetral de la Comunitat Valenciana. Per tant, ja es pot circular lliurement cap a Aragó i el pas pel riu de les Truites torna a estar obert per a tots els ciutadans i ciutadanes tant aragonesos com valencians. Tanmateix, la mobilitat nocturna segueix estant restringida entre les 12 de la nit i les 6 de la matinada. Les reunions socials en l'àmbit públic i privat s'amplien fins a 10 persones. L'hostaleria i restauració pot obrir fins a les 11:30 de la nit amb el 50% de l'aforament a l'interior i un màxim de 10 persones per taula. Aquestes mesures estaran en vigor durant els propers 15 dies i s'ampliaran o es restringiran en funció de l'evolució dels contagis. La Mancomunitat Comarcal dels Ports ha programat entre els mesos de juny i setembre tot un seguit de cursos de formació dirigits a tots els sectors laborals, tant presencials com semipresencials, tant per a demandants d'ocupació com per a persones en actiu. La Mancomunitat Comarcal dels Ports llançarà entre els mesos de juny i setembre una sèrie de cursos de formació i renovació laboral dirigits tant a persones demandants d'ocupació, treballadors en actiu o amb ganes de reciclar-se professionalment. Trobem cursos de renovació que són demandats pels treballadors i treballadores. Entre ells es troba el de plaguicides, que es divideix en dos, per a usuaris bàsics i avançats. Alhora s'han programat també diferents cursos de manipuladors d'aliments, tant gratuïts com amb un petit cost. Sí, mira, són cursos que estan en certa forma demandats per la gent i alguns també són fins i tot de renovació de cursos que van fer, per exemple, fa 5 anys, com el d'usuari de plaguicides, i ara ja ha passat els 5 anys i aquelles 60 persones que el van fer en primera instància ja estan en període de renovació. Aleshores, hem demanat aquest curs de plaguicidis, usuari bàsic de fitosanitari, l'han programat per al 2 de juliol en nivell bàsic i de forma semipresencial. Sí que és cert que ara han pujat el cost i val 150 euros. Està el de renovació, que és el que van fer fa 5 anys. Este està previst per al 13 de juliol
de les 3 a les 9 de la nit, només en un dia, i en funció de la gent que s'apunta serà al voltant de 50 euros. També un altre curs que ens estaven demandant tant des dels serveis de veterinari del municipi o de la conselleria com inclús els establiments és el curs de manipulador d'aliments. Aleshores n'han programat un per al 29 de juny en format presencial de 3 hores i un mínim de 15 alumnes en 30 euros. I per al 13 de setembre, si n'hi ha gent que se pot esperar, n'hem previst fer-ne un de forma gratuïta, també així de forma presencial en Vilafranca. Una altra demanda creixent és la de formació relacionada amb la gestió dels allotjaments rurals. En línia amb el turisme, s'ha programat també una formació d'anglès per a poder atendre els visitants en una altra llengua. Per últim, se'n farà un de posicionament i venda de producte de manera online i presencial. Després també ne tenim altres de temàtiques relacionades amb la gestió de l'allotjament rural, que està previst per a pràcticament ja l'1, 3, 8, 10 i 15 de juny. Són 20 hores de formació de les 3 a les 7 de la vesprà i en format semipresencial. Hi haurà alguna classe que serà presencial i les altres online. Després també ne tenim un d'anglès per a la promoció turística local, de 30 hores i en format presencial per a practicar en forma presencial el que és la conversa, l'espeaking, etc. Del 8 al 15 de juny, de 9 a 2 del matí, a 2 del migdia. I després fem un taller de com i on comercialitzar el teu producte, distribució, venda i venda online, els dies 14 i 15 de juny, de 8 hores i també en horari de vesprada, de les 3 a les 7 de la vesprada. La modalitat dels cursos varia. N'hi ha de presencials i d'altres de semipresencials. La majoria d'ells van destinats per a demandants d'ocupació, encara que sempre es reserva un percentatge de la inscripció per a persones en actiu o amb ganes de reciclar-se. Efectivament, està oberta a tots. El curs de plaguicides totalment obert perquè és una proposta nostra directa i el curs de manipulador d'aliments també és una proposta que té cost. Entonces, alguns, el de setembre era gratuït, però està obert a tot el món. El de setembre sí que està més dirigit a gent que sigui assalariada o autònoma o que treballa en el sector relacionat amb els manipuladors d'aliments. No obstant això, sempre n'hi ha un percentatge que es permet a desocupats. Els de gestió d'allotjament rural, promoció anglès per a la promoció turística local i taller per a comercialitzar, aquest el fem en el marc de l'estratègia d'emprenedoria i en promoció econòmica de la Diputació de Castelló i estos sí que estan especialment dirigits per a la gent que està en millora d'empleo o a l'atur. Aquestes formacions es programen amb utilitat pràctica i per a una ràpida posada en acció. Molts d'ells estan relacionats amb les demandes legals professionals i d'altres amb l'impuls i el creixement personal i laboral. També per ser més competitius tant a l'hora de buscar feina com per millorar els projectes empresarials en marxa. Efectivament, aquests cursos estan pensats per a que siguin d'una utilitat pràctica i directa, que te servisquen tant per a emprendre com per a millorar el lloc de treball on estigues, perquè inclús per a complir exigències legals. Sabem, per exemple, que el veterinari t'exigirà si tens una carnisseria o si tens un restaurant o si tens un servei X de servei d'aliments, tindràs que complir una sèrie de legislació. Ja saps que tant per a mantindre el teu negoci com per a iniciar-ho tens que complir aquesta legislació. El tema dels idiomes, esperem que a poc el turisme internacional aparegui en major nombre. Aleshores, quan més formats estiguem, millor, però tota la gent que puguem atendre un turista que passi pel carrer, o tant la gent que està en primera línia atenent a aquesta gent que pugui millorar el seu anglès o gestionar l'allotjament rural. Sabem que és una oportunitat l'allotjament rural avui en dia, aleshores si tenim tècniques, estratègies, tècniques de màrqueting,
gestió, sempre podem fer el nostre treball d'una forma més eficient. Tot això són ferramentes, podríem dir, quirúrgiques per a poder incidir específicament en aquelles àrees que pensem que pot haver aquesta necessitat de reciclatge i de compliment. Aquelles persones interessades en realitzar-ne qualsevol d'ells cal que s'adrecen a la Mancomunitat per formalitzar la inscripció. Animem a la gent que s'apunti i aprofiti aquells que siguin del seu interès i que puguen, o bé en forma presencial o en forma online, aprofitar al màxim aquesta formació. Hoy en día, belleza y salud van de la mano. Centro de Depilación Láser y Nutrición Mari Redón y Raquel Pedro. Depilación láser de diodo. Para ella, para él. Ultra rápido, sin dolor. También en verano. Resultados visibles en menos sesiones. Servicio de nutrición. Dietas personalizadas, según patologías. Sin productos añadidos. Reeducación alimentaria. Adaptadas a cualquier perfil. Estamos en Vilafranca, en la avenida Castellón, número 9. Infórmate y pide cita. Cuídate sin moverte de casa. Vilafranca formarà part de la xarxa Avant, una agrupació de 5 poblacions rurals amb l'objectiu d'investigar sobre cultura, processos socials i pensament creatiu. Vilafranca és un dels 5 municipis que forma part d'Avant, una xarxa d'espais rurals d'investigació contemporània per a experimentar sobre els processos socials i el pensament creatiu. Vilanova d'Alcolea, Forcall, Viver i Sant Mateu són les altres localitats amb les quals Vilafranca compartirà agenda cultural simultània. Avant és un projecte que fomenta el treball conjunt a través de la convivència, on les pràctiques artístiques i el pensament crític són els principals eixos vertebradors i on es generen espais de vinculació entre les localitats participants. D'aquesta manera, després de l'estiu, amb l'ajuda de la Universitat Jaume I i l'acompanyament de Rafael Tormo Cuenca, els 5 municipis realitzaran trobades d'investigació cultural de manera simultània per a vincular la cultura, el pensament crític i la investigació. A Vilafranca mantenim la distància. Ens llavem les mans. Portem la mascareta. I la tirem sempre al fem. Cuida't. Cuida dels teus i cuida del teu entorn. És un missatge de l'Ajuntament de Vilafranca. A continuació, obrim la plana dels esports, que aquesta setmana ve ben carregada de notícies. L'amateur del Vilafranca iniciava la fase plata a la segona regional empatant 1-1 al Pla de Mitjui de Cintorres el passat diumenge 9 de maig. L'11 inicial el van formar Kameni, Nicolás, Héctor, Víctor García, Hassan, Andreu, Adrián Gil, Diego, Borja, Hamid i Edo. També van jugar Gavi, Pau, Jorge, Gonzalo i Mijay. La primera part va ser prou roïna per part dels dos equips, quasi sense oportunitats de gol. A la segona part, els vilafranquins van ser superiors amb bones jugades de Borja, Gonzalo i Edo. El cintorràs va quedar amb 10 al minut 56 per doble amonestació. Héctor va marcar el 0-1 al minut 63, aprofitant una malentesa entre el porter i la defensa cintorrana. Andreu va enviar una falta directa al travesser i a l'última jugada del partit els locals de falta directa aconseguien el gol de l'empat. El proper partit serà el Cerrito davant el Benassal en data i hora per concretar. L'equip del Club Frontenis Vilafranca tancava la primera fase de la Lliga a la Divisió Honor perdent 1-2 amb el Vilavella A. Jordi Mitchell perdia en 14-15 i 7-15. També derrota de Diego i Monterde, 6-15 i 7-15. Guanyaven Tino i Pedro 9-15, 14-9 i 10-8.
L'equip B perdia els 2 compromisos el cap de setmana. Dissabte 3-0 a Betxí, Diego i Javi Monforte 15-2, 12-15 i 10-9. Víctor i Jesús 15-13 i 15-7 i Martí i Vidal 15-11 i 15-14. Diumenge 2-1 a Cabanes, Martí i David Roig perdien per un doble 15-13. Victòria Jordi Planell 13-15 i 7-15. Derrota Luis i Lucas 15-12 i 15-8. El proper dissabte 15 l'equip A rebrà el Villarreal i el B visitarà el Castelló D. La ciclista vilafranquina Nayara Ibáñez Tena ja fa unes temporades que està participant a les curses dels Jocs Escolars de Castelló. El 2019 va guanyar la categoria principiants femení primer any. Aquest 2021 Nayara participa a la categoria Leví femení primer any amb l'equip Animals de Monte. El calendari consta d'un total de 16 proves, de les quals Nayara ha guanyat les 2 primeres, disputades a Santa Magdalena de Polpís i Alqueries. El proper dissabte 15 de maig la cita per a Nayara serà a la Vall d'Uxó. El passat dissabte 8 de maig els corredors vilafranquins del Tripicayo, Jaime Casanova, Román Tena i Quique Tena, participaven a l'Ultra Trail Barcelona. A la cursa 56 quilòmetres de recorregut i un desnivell positiu de 3.375 metres. La localitat de Sant Llorenç de Moruny era l'eixida i la meta. Jaime va quedar 8è, amb un temps de 6 hores 47 minuts 41 segons. Román entrava al lloc 50, amb 8 hores 40 minuts 52 segons. I Quique al lloc 59, i segon màster 50 masculí, i un temps de 8 hores 51 minuts 11 segons. Fins ací l'emissió d'aquesta setmana. Nosaltres ens acomiadem, però els deixem amb l'emissió íntegra de la sessió plenària del mes de maig. Adeu i bona setmana. Pues bé, bona vesprada. Comencem el ple de la sessió ordinària del mes de maig amb el següent ordre del dia. El primer punt és aprovació, si escau, acta de la sessió anterior. Teniu alguna intervenció? Sí? Lídia? Sí. És que he estat mirant l'acta, l'he estat llegint i, clar, ara el que fem és, quan parlem, ja no se transcriu tot en lletra, ja directament te porta, tu mires l'accés i poses. I, clar, hi hagué un trosset de la plenària anterior que no es va gravar. No es va gravar i tampoc s'ha transcrit, no queda reflectit en lletra. Entonces, si se poguera reflectir el que vam parlar, jo entenc que Lídia, pobra, se va quedar un poc flipada perquè, clar, tots ens vam congelar i ella sí que se veu que no. Entonces, ella no escoltaria res, però nosaltres sí que vam continuar parlant i vam tindre una conversa. Sí que sabem el que va. Jo no te diré paraula per paraula el que vaig dir, però en un context sí que sé el que vaig dir. Aleshores, m'agradaria que quedara tot reflectit en l'acte. Bé, doncs la mirarem, Lídia, esta setmana la mirem i si tenim algun dubte o si ens ha despistat alguna cosa, te cridem i intentem ficar-la. Si podem fer-la nosaltres, la fem, i si no, t'avisem i ho fem, val? Gràcies. Molt bé. Bé, passem a la votació. Vots a favor? A veure, 6, 7, 8, 9, és que molt bé, 9 vots a favor. Abstencions? Vots en contra? 2 en contra, Lídia. Molt bé. Bé, doncs passem al segon punt, que és aprovació inicial de l'expedient de modificació de crèdit número 3/2021.2001 en la modalitat de suplement de crèdit amb el càrrec al romanent de tesoreria per a les despeses generals i l'afectat. Bé, hem d'aprovar l'expedient de modificació de crèdits en la modalitat de suplement de crèdit finançat amb càrrec al romanent de tesoreria per a gastos generals i l'afectat als plans d'empleo que són l'Encuju, l'Encorp, l'Emerge, i bé, ja una vegada estigui aprovat l'expedient s'exposarà al públic en el butlletí oficial de la província i si no hi ha cap reclamació en 15 dies se quedarà aprovat definitivament. Alguna intervenció? No? Sí, Lídia? Una coseta. Este no té res a veure en el de la modificació de crèdit per al edifici polivalent?
No. No era res d'això? Jo ho vaig agarrar malament. És afectat només als plans d'empleo. Els plans d'empleo. Vale, ho vaig agarrar malament. Gràcies. Molt bé. Bé, doncs passem a la votació. Vots a favor? Bé, doncs s'aprova per unanimitat. Bé, i el tercer punt és aprovació, si escau, de l'expedient de contractació per la concessió del servei municipal de la piscina coberta, descoberta i gimnàs. Bé, doncs tenim que aprovar aquest expedient de contractació per mig de procediment obert per al contracte, com hem dit, de concessió del servei municipal de piscina coberta, descoberta i gimnàs per a poder convocar la seva licitació. S'han realitzat els dos plecs corresponents, el tècnic i l'administratiu, i una vegada aprovat per plenari es publicarà d'urgència per al més prompte possible poder tornar a donar aquest servei al municipi i a la gent que ve de fora a la nostra piscina i gimnàs. Alguna intervenció? No? Doncs passem a la... Sí, Jairo? Hola, sí. Bueno, ja ho han comentat lo de la piscina en la Junta de Portaveus que vam tindre la passada setmana. Comentar que espero que al final que està ben fet, l'hem rebut este matí i que esperem que si la piscina no aconsegueix o si les bases se queda deserta, si no se troba ninguna empresa que se vulgui fer càrrec de la concessió, que l'Ajuntament de Vilafranca tinga previst un plan B i que a lo millor aquest plan B consisteix en que com a mínim se garantís que la piscina descoberta estigui en funcionament només comença l'estiu. Ma mare està vivint a un poble on portem un any sense piscina municipal degut a una empresa que també va renunciar per causes, també degut al Covid i les mesures sanitàries que té que aplicar i ha sigut molt difícil que ara mateix està en procediment i no crec que en Benicarló, que és el poble on està vivint ara mateix, tinguem piscina durant aquest estiu. En Vilafranca jo crec que serà més fàcil tindre-la mínima, per almenys la descoberta. Només això que se tinga previst un plan B i que sigui a treure la licitació per bloc separada o qualsevol cosa en el cas de que en aquests 21 dies d'aquest procediment urgent se quedarà desertarà el concurs, que és una cosa que pot passar i que només això. Demano, votaré a favor, però demano, per favor, que se tinga un plan B. Bé, Jairo, sí que se té un plan B si se quedarà deserta la licitació o no se presentarà cap empresa. Sí que hi ha un procediment que ara, no sé si recordo com se diu, Lídia, que ens ho pot explicar si no la secretària, que seria poder fer després un procediment fent un contracte menor i per almenys poder donar el servei a la piscina descoberta, a la piscina exterior. Això sí que ho teníem contemplat pel fet de que pugui passar. Esperem que no passi i se puguen donar, per supost, els 3 serveis en el mes d'estiu. I en quant a això, els 13 dies que ens dona el procediment, se puguen presentar les empreses que vulguin presentar-se a aquesta contractació, per supost. No sé si, Lídia, vols dir la paraula esta que no m'he dit a mi del... No, ho has dit bé, ho has explicat. Val, gràcies. Bé, passem a la votació. Vots a favor? Bé, doncs s'aprova per unanimitat. Bé, el quart punt és aprovació, si escau, del compromís d'elaborar un segon pla d'igualtat. Bé, la regidora Rebeca ens comentarà un poquet el compromís que adquirirem des de l'Ajuntament. Rebeca, quan vulguis. Vale, se me sentís? L'Ajuntament de Vilafranca vol seguir visibilitzant el seu compromís per a treballar en l'establiment de polítiques que integren la igualtat de tracte i oportunitats entre homes i dones, sense discriminar directament o indirectament per raó de sexe, així com l'impuls i foment de mesures per a aconseguir la igualtat real en l'àmbit d'aquesta organització i mantenir la igualtat d'oportunitats entre dones i homes com a principi estratègic de la nostra política corporativa, de conformitat amb la definició del principi d'igualtat establit en la Llei Orgànica 3/2007 del 22 de març per la igualtat efectiva entre dones i homes.
La igualtat de dones i homes és un dret fonamental per a totes les persones i constitueix un valor d'importància central per a la democràcia. Amb la finalitat que es compleix plenament amb aquest dret, no és suficient que es reconega legalment, sinó que a més s'ha d'exercir efectivament i implicar a tots els àmbits de la vida mitjançant polítiques públiques i d'igualtat. A tal efecte, l'Ajuntament de Vilafranca es compromet a la negociació del segon Pla d'Igualtat 2022-2025 per a la plantilla de l'Ajuntament de Vilafranca, en compliment de la Llei Orgànica 3/2007 del 22 de març per a la igualtat efectiva de dones i homes. Aquest compromís es farà patent mitjançant la dotació pressupostària anual en els pressupostos municipals per a la seva implementació, seguiment i avaluació. Per a portar a terme aquest propòsit es comptarà amb la representació legal de treballadors i treballadores que, junt amb representants de la corporació municipal, constituiran la Comissió d'Igualtat, encarregada de revisar el diagnòstic de situació i el Pla d'Igualtat. Així mateix, aquesta comissió establirà el procediment per a l'elaboració, avaluació i compliment del citat pla. Aquesta comissió estarà assessorada per l'agent d'Igualtat municipal. En el termini màxim de 3 mesos des de la signatura del present document, s'elaborarà el diagnòstic i l'Ajuntament facilitarà als mitjans la informació necessària per la seva realització i aquestes dades hauran d'estar desagrejats per sexe. El segon Pla d'Igualtat contemplarà com a mínim les següents matèries: accés al treball i l'ocupació, classificació professional, promoció i formació, retribucions, conciliació de la vida laboral, personal i familiar, salut laboral i prevenció de l'assetjament sexual i assetjament per raó de sexe, comunicació i ús inclusiu i qualsevol altra matèria que servisca per aconseguir i fomentar la igualtat efectiva entre homes i dones. Respecte a la comunicació, tant interna com externa, s'informarà de totes les decisions que s'adopten referent a això i es projectarà una imatge de l'Ajuntament d'acord amb aquest principi d'igualtat d'oportunitats entre dones i homes. Els principis enunciats es continuaran portant a la pràctica a través del foment de mesures d'igualtat a través de la implantació del segon Pla d'Igualtat, que suposen millores respecte a la situació present, arbitrant-se els corresponents sistemes de seguiment amb la finalitat d'avançar en la consecució de la igualtat real entre dones i homes en l'Ajuntament i, per extensió, en el conjunt de la societat. Bé, gràcies, Rebeca. Teniu alguna intervenció? No? Jairo? Sí? Diverses coses, preguntes més que res. Primer de tot, crec que sí que és necessari, sobretot en dies com avui, que lamentablement hem tingut que sentir que un altre cas de violència de gènere presumptament a Sagunt i perquè també voldria mostrar el meu absolut rebuig. Però sobre el pla d'igualtat sí que volia comentar, volia fer unes preguntes. El pla l'elabora personal de l'Ajuntament o es va contratar alguna consultora o serà una mancomunitat o se rep alguna subvenció de Generalitat? En el cas de si és fons propis, un poc voldria saber un poc quin és el procediment que s'utilitzarà per a elaborar este diagnòstic i elaborar este pla, quina serà sobretot la financiació i qui estarà a càrrec de fer este pla que torno a repetir que no és que estigui en contra, però sí que crec que inclús és necessari. Molts ajuntaments l'estan implementant, però sí que voldria saber un poc detalladament quin és el cost que té cap a l'Ajuntament i qui, més que els plaços, que sí que s'han explicat, però un poc qui s'encarregarà de fer-ho. Bé, doncs, al igual que tu, ens sumem també al condol de la víctima avui en Sagunt, que sí que és veritat que aquest matí ho hem parlat en la gent d'Igualtat. Nosaltres, donada la pandèmia i això, no estàvem ara fent que tots els mesos fem una vegada al mes i avui mateixa hem decidit que tornarem a continuar fent una vegada al mes, crec que ho fem en dimarts, valorarem a veure en quin dia ho fem i sempre fèiem un minutet de silenci per aquestes víctimes. Continuarem ara, donat que la situació està millor, continuarem fent també aquesta acció.
Després, el pla d'igualtat sí que la idea és que, al igual que l'anterior el va redactar la gent d'igualtat que hi havia antes, al tindre nosaltres disposar d'una gent d'igualtat en l'Ajuntament, el pla el redactarà ella, però també amb les pautes i, com bé ha dit Rebeca, també se comptarà en vosaltres, en els dos partits polítics, se comptarà en els agents socials i se comptarà en personal de l'Ajuntament per a aquesta elaboració. Està clar que la tècnica és ella, que és la que l'elaborarà, però després per a donar-li forma o si se necessita afegir o llevar alguna de les coses que Erika ens farà en el pla d'igualtat, per això se formarà aquesta comissió per a poder fer el pla. T'he respost? Bien. Bien? Val, molt bé. Si no hi ha cap intervenció més, passem a la votació. Vots a favor? Bé, s'aprova per unanimitat. Bé, el 5è punt és donar compte de l'informe resum sobre el control intern de l'exercici 2020. Bé, segons la legislació, l'òrgan interventor deu elaborar anualment un informe resum dels resultats del control intern i donem compte del mateix que com heu pogut veure, s'ha enviat en la convocatòria. I el punt número 6 és donar compte de l'informe del període mig de pagament corresponent al primer trimestre del 2021. Informar-los i donar-los compte del període mig de pagament del primer trimestre del 21, que ha sigut de 55 en 97 dies. Una miqueta ja vam explicar que això és degut a unes factures que hi havia retrasades i que s'han pagat més tard. Per això ens ha pujat el període de pagament. Bé, el punt número 7 ja és el donar compte de l'informe d'alcaldia corresponent al mes d'abril del 2021. Bé, es continua amb la neteja i desinfecció de les zones més transitades del municipi amb els treballadors de l'Ajuntament. El mercat també continua amb les mesures específiques que ens recomanen i ens obliguen. També s'està treballant des de l'àrea de cultura i també de festes, s'està començant en les programacions per als propers mesos. També tenim la invitació i la participació al Fòrum Labora al Poliesportiu de Vilafranca, amb una participació d'un total de 350 persones, via online i presencial, que van participar en tallers, simulacions, entrevistes de treball i taules rodones. A l'esdeveniment vam acudir el director general de Labora, Enric Nomdedeu, el president de l'Acord Territorial per l'Ocupació dels Ports i president de la Mancomunitat dels Ports, Blai Penyarroia, el portaveu d'Acció contra la Despoblació i Desenvolupament Rural, Santiago Pérez, i representants de UGT i comissions obreres. L'objectiu principal de la jornada, la qual va ser, la veritat, un èxit d'assistència, era fomentar la creació de l'ocupació i de les relacions entre les empreses, les associacions, els sindicats i persones en cerca d'ocupació de la comarca, de la nostra comarca dels Ports. Per a fer-ho possible, es van crear diferents espais de treball en els quals, a més de les taules redones i les simulacions de les entrevistes laborals, es va ensenyar a crear un currículum vitae i cartes de presentació i es van realitzar sessions informatives sobre el Fons Social Europeu i els serveis que té Labora. També durant aquest mes s'ha fet l'entrega dels distintius de qualitat Xictet als establiments públics i privats de Vilafranca, en la qual ens va acompanyar Blai Penyarroia, el president de la Mancomunitat dels Ports, que van ser la Casa del Mercat, el Fort de Pipa, l'Escudella, Cars Noel, el Museu de la Pedra en Sec i l'Oficina de Turisme són els que van rebre el segell del compromís de la qualitat turística. Sí que voldria afegir que l'Ajuntament volem donar-los de nou l'enhorabona a tots els comerços que han rebut aquesta distinció durant l'any 2021 en plena pandèmia, per la gran faena i l'esforç que han realitzat. També agrair la gestió que realitzen els agents d'ocupació i desenvolupament local de la ciutat de Vilafranca, Pere Reula i Guillem Montferrer. També hem tingut una reunió amb els enginyers de la Conselleria per a comentar que l'equipament del Pou de Llargueres 2 ja estava acabat i el més pront possible volien que es fes la recepció de l'obra. Vam tindre també una reunió amb Diputació per explicar la recepció d'aquesta obra de Llargueres amb Joan Antoni Ginés, l'assessor del diputat Ignasi García, i també amb Ignacio Sangüesa, el tècnic de la Diputació, i José Ramón Jiménez, que és el geòleg també de la Diputació, per si en cas que fos necessari demanar de nou recolzament en cas de tindre problemes en aquesta prova
del pou que ells es pogueren tornar a recolzar. Bé, vam tindre també una reunió de la seu d'esports per treballar amb la programació i l'elaboració del pressupost per a les activitats concretades per part dels municipis del que formem part, que són Morella i nosaltres, amb la participació dels tècnics de la UGI, Anna Querol, l'agent sociocultural, i també Ramsès, l'alcalde de Morella. Vam tindre el treball de les màquines del Consorci Provincial de Bombers, coordinat per el regidor Candi Andrés per a l'adequació de pistes i camins, i la maquinària del Consorci Provincial ha realitzat els treballs en la pujada al Picayo, la pista de l'Estrella, l'accés als pous de la Parreta, l'entorn del municipi, el camí de Benassal fins a la ratlla del terme i la connexió entre el Bobalar i els Mollats. També vam tindre una reunió amb el secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomer, per demanar-nos als pobles d'Ares, Castellfort, Portell i Vilafranca l'opinió sobre les ampliacions dels parcs eòlics en els nostres municipis del projecte de Medwin Energy, donat que des de Turisme tenien que fer un informe per a traslladar a la Direcció General de Medi Natural i Avaluació Ambiental. Els municipis vam dir tots el mateix, l'impacte que pot provocar ara és mínim, ja que és una ampliació d'on estan ja els mateixos parcs i que tots estàvem d'acord amb les energies renovables i els llocs de treball que ens generen a la nostra comarca. També reunió del regidor de festes amb la comissió per valorar les dates per a fer les festes. Des de l'Ajuntament se'ls va traslladar tot el recolzament i ara s'està valorant els dies per a fer les festes i elaborar una programació acorde a la situació de la pandèmia. També reunió amb la gerent del Consorci de Residus, Sílvia López, per explicar-li les actuacions que es faran amb el conveni que tenim, que seran l'adequació de part del jardí que queda en l'Avinguda Llosar i l'adequació d'uns panells explicatius en l'Arborètum. També s'ha fet la creació d'una comissió per part de la parròquia i l'Ajuntament per a continuar realitzant conjuntament amb les decisions i les actuacions que se poden realitzar als edificis que tenim cedits per part del Bisbat. Després, a final d'aquest mes, ja se va fer la recepció de les obres del Pou de les Llargueres sense cap tipus de problema. Hem tingut també la incorporació de 2 noves alumnes en l'augment de ràtio a la classe de 0 a 2 anys en l'escoleta infantil. També s'ha procedit al trasllat del nom del Llosar a l'Arborètum de Vilafranca amb l'objectiu de mantenir el paper de l'exemplar mort en un cicle de la vida, permetint la seva transformació paulatina. L'Ajuntament hem considerat que acabi el seu cicle de vida en un lloc on la naturalesa farà que el seu cicle de la vida acabi rodejat d'espècies pròpies i forànies i allí mateix s'ha conservat també el poema que li va dedicar l'artista Joan Simó per a que sigui recordat per tots i totes les persones de Vilafranca i que, al igual que totes les persones que al seu pas i visita de l'Arborètum podran contemplar de nou a l'Om de Llosar. Es continua també amb les reunions amb el coordinador del centre de salut per comentar i per poder informar de la situació dels casos, si es complica en la nostra població, i dir que continuar dient que com s'estan respectant les mesures i s'agraïa l'esforç de tots i totes, que si no fos per aquests esforços no continuarien tenint el municipi sense cap cas positiu. I bé, i per últim ja és dir-los que també Vilafranca, Morella i Forcall seran punts de vacunacions de la comarca dels Ports. Quan ens vagin informant de com s'anirà procedint a les vacunacions anirem informant-vos i donat que les dosis arriben molt a poc, encara no s'ha posat en marxa aquesta vacunació massiva. I aquest és l'informe d'alcaldia del mes d'abril. Bé, el punt número 8 ja són decrets d'alcaldia que vos han arribat, Jairo, Lídia? Sí? Val. I el punt número 9 ja són pregs i preguntes. Quan vulgueu, si voleu, les farem una a una perquè l'altre dia al final n'eren tantes que se van fer molt més llargues. Dieu-me. Carlos? Se m'ha sentit? Escolta. Quan va vindre el temporal Glòria, sabem que el segur que tenia contratat l'Ajuntament va pagar 11.000 euros, quan les despeses totals pujaven a 50.000. Per tant, els altres 39.000 euros es van añadir al pressupost. Vam registrar una pregunta i ens vau dir que no s'havien canviat les condicions del segur.
volem saber si ara s'han modificat les cobertures del segur per a que si torna a passar cobrisque tots els danys. Bé, doncs s'està treballant s'està fent un xicotet dossieret de cada edifici per veure si augmentem una miqueta el tema de la pòlissa. En quant a lo que has comentat, sí que és veritat que se va afegir només dels 11.000 euros que ens van pagar. Després nosaltres, tots els edificis que han tingut que tenim que fer les reparacions, sí que alguns els han ficat en el pressupost. I també dir que estem a l'espera que ens donen una subvenció, que la veritat és que s'han treballat molt des de la part de secretaria, en la que pensem que ens la donaran i que serà important. No ens han ficat en principi a reparar-ho perquè esperem que si aquesta subvenció ens arriba poder utilitzar-la, ja que no pots contractar, tens que fer l'obra quan ja t'hagin donat la subvenció, no pots fer tu l'obra i després presentar una factura. Per tant, estem una mica a l'espera, que pensem que com a molt en un mes i poquet ens donaran alguna novetat. Els canals de la Casa de Música no estan arreglats. Quan preguntàrem, ens van dir que els obrers del poble tenien molta feina. Com està la situació de la reparació? Com t'he dit, ara és ja en l'espera de veure si ens donen la subvenció. Si no ens donen la subvenció en este mes i poquet, estan ficades dins del pressupost i se repararan. Ells ja estan en compte i sí que és veritat que el regidor d'obres sí que els ha dit que per almenys el que siguin els materials que puguen tenir-los en els tallers per a poder fer la reparació quan puguem fer un contracte menor en les empreses per a poder realitzar la reparació de les canals. Lligant més, sabem que l'edifici de la tercera edat no és de gestió municipal, però ja que es va fer una gran inversió, volem saber si es pot fer alguna cosa per arreglar les canals, com instar els propietaris a que ho facin. Parles de la residència? Sí. No tenia constància de que tenien les canals trencades. Mirarem a veure, parlarem amb ells a veure el perquè de la no reparació. Potser també estan un poc a l'espera de pressupost o el que sigui, però no sé si tenen algun perill o estan en perill per a que puguen fer mal a algú o alguna cosa, o simplement és que estan trencades i és per una reparació. No ho sé, però s'han de reparar perquè l'edifici perd molt si no desaigua bé. Doncs ho comentarem en la residència. Després, un altre punt. Sabem que les instal·lacions dels pisos tutelats estan en desús. No sabem si l'equip de govern té algun projecte per a ells. Però des de Compromís per Vilafranca volem donar dues idees. Convertir-los en un alberg urbà o un allotjament per a estudiants que puguin vindre, per exemple, a fer el mòdul d'energies renovables. Com a idea. Bé, doncs, Carlos, me les has pillades. No, jo no sé. S'ha parlat de poder fer una residència per als estudiants del mòdul. Sí que era una cosa que hem valorat i hem estat parlant. El problema és que, les persones que aniran a aquestes vivendes són persones que ja són majors d'edat. Per tant, nosaltres sí que ens hem posat en contacte amb l'Institut Valencià de Joventut, perquè ells sí que gestionen molts albergs públics que després els agarren ells com a concessió, i sí que ens han dit que la gestió és prou complicada, perquè és una gestió d'una contractació d'un conserge 24 hores. Una gestió d'un cuiner o cuinera també per a desayunos, el dinar seria potser el menjador, però sí per al sopar. I després un tema d'entrades i eixides. Per tant, nosaltres sí que ho estem mirant, ho estem valorant, però, clar, això és un tema de fer una concessió i veure també un poquet la demanda que tinguen els cicles, la gent que potser, perquè potser és gent que està en la comarca i no se vol quedar, o és gent de fora. Doncs, com avui precisament ha eixit també ja publicada, que ja ens han acceptat el cicle, avui Alfonso ja m'ho ha comentat, és que se farà avui també la difusió a partir d'avui, doncs mirarem de valorar això i si no, estem valorant altres opcions per als estudiants, perquè potser hi ha opcions que siguin més econòmiques que poder
ficar tant de personal a lo millor en un edifici o fer una concessió que pot ser complicada. Però bueno, estem valorant-ho. I fer-lo un albergue rural, bé, nosaltres és que passa una miqueta el mateix, que té que ser una concessió. Bueno, també considerem que tenim l'alberg La Parreta que dona aquest servei també. Sí. No, era un alberg urbà, de pas. Urbà, val. En això de pas no ho havíem, perquè és la que diem, això té que ser una cosa que tu facis una concessió, perquè no se pot deixar l'edifici a una nit a un, no és una cosa de pas, se té que gestionar bé i que sigui algú que ho gestioni, o bé una empresa o bé des de l'Ajuntament en alguna fórmula. Nosaltres sí que estem valorant això, però sí que ho havíem enfocat més bé per al tema dels estudiants. Molt bé. Gràcies, Carlos. Lídia? Vale. Sí, mira, esta pregunta és per a Bruno. Volíem insistir, perquè ja he així en altres plenaris, en si se té alguna cosa decidida per al nou centre de visitants, ja que estem a les portes de l'estiu. Perquè continuem considerant que s'ha fet una inversió molt forta de 150 a 170.000 euros, no per a que estigui tancat, sinó per a que la gent pugui gaudir i, a més, a veure si podem treure-li una rendibilitat. Doncs bé, en aquests moments estem treballant en treure uns plecs per a unes bases per a fer la contratació d'una persona que formaria part de la bolsa. Estem treballant en això i a veure si en breu ho tenim tot preparat per poder fer la contratació. Gràcies. Després també preguntar, que hi ha molta gent que m'ha preguntat per lo del DNI. L'Ajuntament va oferir el servici del DNI, però ja no s'ha sabut res més. A veure què passa. Quan se posen en contacte des del DNI, en primer lloc ens diuen que tenen que haver sobre unes 80 o 90 persones apuntades per a que puguen vindre a fer el servei del DNI. Per tant, nosaltres estem fent, com fa sempre Amador, que sempre replega els noms de les persones i en quan tinguem la llista completa s'avisa als del DNI i ells venen sense cap problema. El que passa és que hi ha que tindre això prou gent per a que ells puguen pujar. Gràcies. I després també dos pregs. Un, per exemple, en Infovila a vegades ens és informació per a la gent d'ajudes o subvencions a les que se poden optar. Ara poso l'exemple de l'última que vaig veure de l'Agència Valenciana de Foment i Garantia Agrària. Unes ajudes per a la primera instal·lació de joves agricultors. Ahir hi havia un enllaç, punges l'enllaç i tens tota la resolució del diari oficial. Això a qualsevol tira cap arrere. Aleshores demanaríem, jo no sé qui pot fer-ho, jo ja sé que aquestes subvencions, aquestes ajudes són de Generalitat, de Diputació, però que des de l'Ajuntament s'ajudarà una miqueta a entendre tot això. Si hi ha gent interessada que una persona farà una xerrada, diguerà requisits que se necessiten, això és foment de l'ocupació, per així dir-ho. Volem també diversitat en ocupació, tirar una maneta en aquest aspecte, perquè ja dic, jo vaig punxar ahir, tens tota la resolució i, a més, el vocabulari també moltes vegades no ajuda. Si se podria fer una xerrada quan visquen ajudes d'este calibre, que la gent pugui, si vol, assistir a un lloc on li expliquen què li fa falta o què necessita. Això un prec, si vols te dic l'altre. L'altre és que, a veure si, per favor, podries fer una breu cronologia de lo que ha passat en la piscina, perquè sé també que hi ha molta gent interessada en això, està un poc que no sap què ha passat i li agradaria conèixer. I, clar, el plenari la gent t'ho veu, per si pogueres fer una breu cronologia d'això.
Ja està, gràcies. Vale. Bé, pues en la qüestió de l'infovila, de la informació, sí, jo crec que com tots sabeu, i crec que el municipi ho coneix perquè sí que s'ha treballat en fer tot un llistat d'empreses de tota la comarca, sobretot dels 17 pobles que conformem la Mancomunitat d'Esports, sí que està la xarxa d'iniciatives empresarials. En la xarxa d'iniciatives empresarials ells estan disposats i oberts i que hi venen uns quants dies a la setmana i cada persona, jo crec que moltes persones sí que han anat a informar-se sobre ajudes que han eixit per a emprenedors o ajudes que són per a xicotets empresaris que s'han ficat en marxa ara i potser, com diem, com nosaltres potser no ho entenem. I sí que és veritat que està a IFIE, del qual jo crec que poden comptar aquestes persones. Sí. I després el tema de la piscina. Bé, la piscina, com sabeu, en tot el tema de l'estat d'alarma se va tindre que tancar. La piscina s'acabava el contracte per a poder prorrogar-lo un any més, el 21, crec que, de febrer. Per tant, nosaltres, donada la pandèmia, ells sí que ens van dir que la situació, l'empresa que porta la piscina ens va dir que la situació en la que estaven era molt delicada i que no podien arribar ni els eixien els números com els ha passat a molta gent, a molts comerços, a molts empresaris i a molta gent del municipi i de fora del municipi. Per tant, nosaltres sí que els vam demanar el favor de poder continuar, no en fer la pròrroga del contracte, sinó que ampliar el contracte uns mesos fins a que poguérem treure aquest plec que hem aprovat avui en plenari. Per tant, per veure, i nosaltres també, que una empresa externa ens farà els plecs, ha tardat una miqueta de temps. I donada també la situació de l'estat d'alarma, de les mesures que requerien i tal, vam estar uns mesos en què vam acordar per les dues parts que la piscina no estava oberta. I per acabar, com ells tampoc no podien aguantar la situació, se va decidir de rescindir aquest xicotet contracte que havien fet d'allargar el termini per a poder presentar-se ara després en el proper plec les empreses que vulguin presentar-se. I això ha sigut el que ha passat en la piscina. Molt bé. Jairo? Buenas. Hola. ¿Qué tal? Bueno, yo volia fer una proposta que ja vinc anticipant en els anteriors plens. Li acabo d'enviar a Lídia, la secretària, les bases d'uns bons de comerç que han tret amb èxit l'Ajuntament d'Onda, però també el de Moncofa, el de Sant Jordi i l'Alcalà. Concretament, us passo les bases d'Alcalà i de Sant Jordi. És una proposta d'uns bons de comerç que ahí se pot ficar la quantitat que se vulgui. En el cas és per a incentivar el comerç, sobretot dins del propi municipi, en el qual les empreses del municipi s'adhereixen si volen i disposen d'uns bons en el qual, per exemple, en Alcalà han ficat 5 euros i en Onda també i en Sant Jordi 10 i en la condició de que gastes una quantitat el doble de la que és el bon. És a dir, si per comprar mínim productes de 20 euros, l'Ajuntament et podria subvencionar la quantitat que se disca, la meitat o una part. En l'Ajuntament de Sant Jordi, en aquest cas, n'hi han previstos 5.000 euros de pressupost d'esta mesura. És una mesura que se fiquen a aquests 5.000 euros i que al comerç el repercuteix el doble. En aquest cas estem parlant de 10.000 euros o en aquest cas crec que en Sant Jordi són 15 euros, però teniu les bases ahí. Dins d'aquestes bases, les empreses que se pot limitar també la quantia, en aquest cas tant en Alcalà com en Sant Jordi han decidit que
que només poden optar a entrar dintre d'aquestes ajudes de comerç o d'esta promoció empreses que tinguen menys de 10 treballadors. I bé, és una proposta, vos la faig i en el cas de que la valoreu afirmativament, sí que seria interessant a lo millor parlar de les condicions en quant a quantitat o per exemple, en Sant Jordi han ficat un tope d'un comerç dels bons que pot agafar un comerç perquè se repartisca per tots els comerços del municipi. Jo crec que és una bona iniciativa i avui, per exemple, he parlat en Maria Gut, que és la consellera de comerç d'Alcalà i estan molt satisfets. En l'alcalde de Sant Jordi vaig parlar este dissabte i també me conté meravelles d'aquesta iniciativa. I com ja dic, és una iniciativa que és possible, per això li he passat les bases a la secretària i crec que sobretot després d'estos mesos en què el comerç ha tingut un munt de restriccions agreujat per la situació limítrofe de Vilafranca amb altres regions i que fins al diumenge va tindre tancament perimetral, crec que se podria valorar ara abans d'estiu i que pot ser bo per a incentivar el comerç i per a ajudar a això als comerços. També pots fer poble. De fet, en Sant Jordi les ajudes se diuen Junts fem poble, en Alcalà se diuen bo per tu, bo per poble. Ho deixo aquí i si en el cas de que vulgueu participar en aquesta iniciativa, disposat a parlar de les especificitats que se podrien i aprovar-lo lo antes possible, perquè ja estem quasi a estiu i crec que mentre arribi l'estiu podria ser interessant. Vos passo les bases, les valoreu, crec que pot ser positiu. Bé, com vam comentar l'altre dia un poc i vam parlar i tal, el divendres se va fer el pagament del pla Resistir. Encara ens han quedat allí uns diners en què traurem també una segona convocatòria, que són sobre uns 9.000 euros, i també estem una miqueta a l'espera de, com ha dit el president Puig, del Resistir Plus, que també eixirà. Com hem comentat moltes vegades, l'Ajuntament no té aquestes competències, però si has passat també aquestes bases, nosaltres les podem valorar i podem estudiar si realment podem fer-nos càrrec o podem decidir de treure alguna altra ajuda o algun altre bo destinat a lo millor a persones a les quals no s'han pogut beneficiar de les altres ajudes que han tingut. L'Ajuntament de Sant Jordi, ja dic, en la meitat de població ha destinat 5.000, Vilafranca, que té un poc més, crec que seria que no és una mesura disparatada i que podria eixir. Ens assessorarem, Jairo, de si realment aquestes ajudes poden ser competència nostra i si veiem que poden ser i podem ajudar al comerç. Per supost, nosaltres sempre el que pensem sempre és poder ajudar sobretot al comerç del nostre poble, però a veure si realment nosaltres tenim aquesta competència per poder donar aquest recolzament als comerços del municipi. Però ho valorarem. Ja em contestareu al pròxim ple o... Vale. Bueno, el pròxim ple, si ho podem portar per aprovar, millor que millor. I si no, ja mirarem. Després, sí que pots comentar també que seria interessant per a donar una imatge de normalitat celebrar aquestes reunions de manera presencial en el municipi, en Vilafranca. Crec que ja s'estan celebrant diferents reunions ja ara, per exemple, un restaurant pot reunir en 10 persones. Crec que seria donar una imatge de normalitat, poder celebrar aquests plens de manera presencial i si algú
excusar la presència, també se pot habilitar, donat les noves tecnologies, alguna figura telemàtica. Ho deixo caure, ja li dic al meu company de Morella, sempre se li diu que si no ve a Morella i jo crec que seria interessant que celebrar este tipus de reunions o de els plenaris municipals en Vilafranca, en l'Ajuntament, que és on se tenen que celebrar. Aquí per Zoom crec que dona una imatge que està bé, però crec que ja estem en una altra fase de la pandèmia i que això. Després, has comentat lo de les festes. Avui mateix s'ha anunciat l'Ajuntament de València que farà falles en setembre, el dia 2 o el dia 5, del 2 al 5, més o menys, crec que he llegit. Bé, espero que a veure si se poden fer i també l'oferiment del Partit Popular a ajudar en tot el que siga i ja que en principi no hi haurà... S'estava parlant de la comissió de festes, però sí que volia també preguntar-lo millor com la reunió que vas tindre este mes que has comentat en la dació de comptes d'alcaldia, com està la situació més concretament i quines fetges se valoren més o menys, si es mantindrà l'actual calendari o posposar-lo a setembre, com avui mateix han anunciat a la ciutat de València. Vull dir, se valora passar-ho a setembre o s'ha parlat? Hi haurà comissió, no hi haurà comissió? No. Bé, lo de plenari, Jairo, a veure si per al proper és veritat i ja podem fer-lo presencial si no se complica durant tot este mes res. Intentarem fer ja el plenari presencial. I després, respecte ara al que comentaves de les festes, precisament ha sigut este cap de setmana quan ens han traslladat al regidor de festes, a Candy i a mi, ja els dies que la comissió de festes farà les festes patronals. Les festes seran de menys dies, seran del 12 al 16. Ells estan ara elaborant un pressupost, que ja donarem compte d'aquest pressupost en el proper plenari. I bé, després es continuarà, com està treballant també el regidor de Cultura, s'està treballant en les festes i en cultura per a poder fer un estiu el més normalitzat possible i tal. També està el tema que vas comentar l'altre dia, el tema dels bous, també s'està treballant en que es puguin fer també els bous en la plaça i bé, s'intentarà normalitzar aquests poquets dies que s'han fet i adaptar-los a les mesures que ens indicaran ja la pandèmia. Està clar que pobres no poden fer el que ells voldrien perquè la veritat és que quan és de la comissió de festes el que vol és disfrutar de les festes i que disfruten este mes de les festes i ells estan ja esperant molt de temps i al final sí que han decidit de la mesura de les seues possibilitats i sobretot també nosaltres també intentarem com a Ajuntament recolzar-los el que puguen perquè entren també ingressos zero, intentarem ajudar-los en tot el que es pugui i sí que realitzaran ells aquests dies de festes. Les festes organitzarà l'Ajuntament, està també el Cassi Gran i estan diverses associacions que també faran activitats, està la rondalla que també ens ha demanat per a fer activitats. Bé, les associacions, com sempre, continuen col·laborant en l'Ajuntament i en poder fer festes o activitats en el municipi com sempre. Sí. I ja per últim, felicitar al poble de Vilafranca perquè tindrà vacunació en el propi municipi. En principi, Vilafranca serà centre de vacunació i no se tindran que fer els desplaçaments que van eixir en premsa fa poc i la veritat que era un problema i crec que podria ser un bon moment, una oportunitat per al que vaig comentar fa uns plenaris d'augmentar la transparència i d'anar ficant, no deixant de ficar informació sobre l'estat els casos que hi ha de coronavirus al municipi des de fons oficials, basant-se en fons oficials de la pròpia Conselleria de Sanitat en els canals institucionals de l'Ajuntament i sobretot, ja dic, com fa per exemple l'Ajuntament de Benicarló, anunciar o
periòdicament, cada setmana, dir quantes persones s'han vacunat, que tenen la quota completa o la primera vacunació, la primera dosis. Seria interessant poder parlar en el centre de salut i donar compte i donar informació de com està la situació per a que cara a juliol, si un poc les previsions del govern es compleixen, podem tindre el 70% o el 80% del poble vacunat o inclús del país i anar seguint l'evolució i sobretot estar més tranquils. Bé, doncs en el tema de lo que dius dels casos i de les persones que estan vacunades, ara no tenim cap cas, portem 3 mesos que no tenim cap cas, però tampoc és competència de l'Ajuntament, sinó que és competència... Informació, no era... Sí, però a veure, conforme has dit, estan les webs de la Generalitat o les webs de la Conselleria de Sanitat en les quals estan els indicadors, tu cliques el teu municipi i el teu municipi veus, i el tema de la vacunació tampoc no crec que sigui una cosa que tinguem que tindre una informació, vamos, tots crec que sabem que estan ara en el període dels 70 anys, bueno, per almenys així en Vilafranca, i entenc que per lo que diu també la premsa estem, jo crec que tota la província de Castelló en el mateix rango d'edats. Aprofitant que Vilafranca va ser centre de vacunació i sobretot dius que no és competència pròpia, però sí que competència pròpia podria ser l'aterrar les dades que les diferents administracions a nivell regional, a nivell provincial inclús, van donant, ho fa l'Ajuntament de Segorbe, ho fa l'Ajuntament de Benicarló, ho fa l'Ajuntament de Moncofa, ho fa molts ajuntaments que encara que no sigui la seva competència sí que donen informació als seus ciutadans i sí que es mantenen actualitzats. És simplement aterrar les dades que tu mateix, que portem 3 mesos sense casos, aquesta informació sí que la podria donar periòdicament com a rutina l'Ajuntament fins que la situació millora. Jo ho dono ho fico no com a exigència, sinó com a proposta i que no coste i sí que doni tranquil·litat a la gent. Cada vegada més pobles ho estan fent i Vilafranca... Com te dic, per desgràcia encara no s'ha pogut ficar el centre de vacunació massiva perquè van molt d'esplai, les vacunes estan arribant no en la rapidesa que en principi s'esperava. Encara no està ni ficat en marxa. Ara s'està vacunant a la gent del municipi, a la gent que entra dins de la mateixa unitat del centre de salut que ens agrupa Castellfort i Ares. Però encara no tenim cap novetat ni cap notícia. Simplement ens han dit, ens han traslladat això i el tema ja que dic, quan hi ha hagut molts casos o hi ha hagut una situació, per exemple, de molts casos de molts positius, doncs sí que s'ha dit. Jo entenc que si no hi ha cap cas, tampoc no sé què fer. No sé, no hi ha cap cas. Si hi ha casos, entonces ja es dirà. Jo entenc que si no hi ha cap cas, no sé què tenim que dir. Cada divendres seguís la normalitat, seguís complint les normatives i la gent, això, 0 casos i perfecte. I la vacunació va a este ritme. Ho estan fent altres ajuntaments i jo crec que és una bona pràctica i que se podria ficar en este municipi. Jo ho insisteixo avui, prometo al següent ple no portar-ho, però bueno, hi ha exemples, la gana i... Doncs valorarem la proposta i veiem a veure si al final ho fem o no ho fem. Alguna cosa més? Ja està. Crec que aquests 3 temes que volia comentar. Molt bé. Doncs bé, si no hi ha cap intervenció més, moltes gràcies i acabem el plenari. Molt bé, vinga, passeu bon dia. Adéu. Adéu. Fins ací l'emissió d'aquesta setmana. Nosaltres ens acomiadem, però us deixem amb l'emissió íntegra de la sessió plenària del mes de maig. Adéu i bona setmana.